Pagues molt de llum i de gas? Tens massa fred a l'hivern i massa calor a l'estiu? Vols millorar la teva salut i la de la teva família? Potser al teu edifici li cal un canvi. Encara que no t'ho sembli, si el teu edifici té més de 30 o 40 anys, segur que li convé posar-lo al dia. Rehabilitar un edifici no és només una qüestió estètica, és una responsabilitat de tots els propietaris i, a més, té molts avantatges que en compensen de llarg el cost. Un bon aïllament i una bona ventilació asseguren un habitatge més confortable i eficient. Sent més eficient, es pot arribar a reduir el consum energètic fins a un 60%. Imagina't la factura! Això també vol dir menys emissions de CO2. Millorem la nostra llar i també el nostre planeta. Tothom hi guanya. Temperatura interior més estable. Menys pols, millor qualitat de l'aire, humitat controlada. Un edifici rehabilitat és un edifici molt més saludable. També allarga la vida útil de l'edifici i genera estalvi en reparacions futures que poden ser molt costoses. Si ho sumes tot, tens un habitatge molt millor i això també fa que augmenti el seu valor. Hi ha molts programes d'ajuts a la rehabilitació d'edificis. Adreça't als serveis d'habitatge del teu municipi i allà et podran orientar. O també pots contactar amb la persona administradora de finques per iniciar-ne el procés. Hi ha molts professionals que t'ajudaran a fer la inspecció tècnica, un bon diagnòstic i iniciar el projecte adequat, a trobar finançament públic o privat i, finalment, a seleccionar una bona constructora per deixar el teu edifici en perfecte estat. Si tots tenim cura del nostre edifici, tots hi viurem millor. Informa-te'n a diva.cat/rehabilitem i comença el canvi!